¿Qué está pasando? ¿Qué está pasando? Que tu canal a la cena. Graban, mueven. Sí, sí, la graban y acción, ¿vale? Vale. Graban, acción. ¿Qué veían, María? Vale. ¿Para qué una mesa que te está? A ver, mireu. Ja et tirem això d'aquí. Però... Ara ens canviem per fer la escena número... Alana, escena número... Sí. Ara fan una primera. Detalls de la furgo per dintre... La primera escena. Molt bé, Àlex, hello, teniu gana o què? Però porto menjar poca cosa... Fa fred, oi? Fa fred, fa fred. Mira, aquí hi ha la comidita... Fa molt de fred. Vale, la comida. Vale, llavors aquí tachem. Veus que aquí diuen per tachar? No? No? Sí, sí, está bien. Pues ya está. I need help. ¿Qué fas amb això? I'm going to die. I need a girlfriend. Pues mira, resulta que he tingut un accident amb la moto i necessito que em vingui algú a buscar, perquè si no em moriré aquí, em quedaré atrapat. Primer aprèn anglès i després puc aterrar. I need help! Segur, no, cosón?
enseñes. En plan, mira qué concierto con quién he ido. No sé, a ver, aquí la agafarás. ¿A qué está? Espera, espera, espera. Sangüesa. ¿Y això és? Aragó. Estem a Sangüesa i ens estem congelant. Mireu on ens estem canviant tota l'estona. Tot un fred, l'Anna. Anna, digues, digues. Fa molt de fred. Estan morint. Posa'm la gorra, va. Un segon. És que jo cada cop que... Bambes. Bambes, vas sense Maria. No, bambes. Ai, no, bambes. No. Ai. Són les bambes. Aquí. El cap, Anna, el cap. Vale, Anna, posa'm la gorra, please. Ara vull. Senyors, senyores, aquí tenim el making of. Aquí tenim l'Anna. Vale, vull. La nostra actriu, cantant, principal, Maria Jacob. Àlex, has de conduir tu? Posa'm la gorra. ¿Qué condueix? Vale, això s'ha de treure, el d'esto. Bueno, les arcades de pan aquí. Maria, per què això no queda gaire bé? Un moment, va. ¿Qué condueix? Jo! La Maria! Va, Àlex! Va. Aquí sí que té frío. Hòstia. Joder, no recordo. Ah, el fet del gol, li dono el gol. Va, tira. La mochila. Ah, que és veritat. Sí, no recordo. Navando i acción. Baixa. Ja. Tu li has d'anar amb jaqueta, Maria. Acció. Vale. Vale, puta vez más. Vale, vámonos. ¡Vuelve! Vale. Yo le daría una limpieza para que se vean mejor ellos. Vale. ¿No? En llega. ¿Qué ha pasado exactamente? ¿De qué? ¿De eso? ¡Va, corre! ¡No! Con qué va,
I don't see any buses. De la vostra experiència, com ha sigut l'experiència? Fantàstic! Aquesta és la veritat? Sí. No, és bonic. Sí, aquest és el bonic. És que he menjat coses, a veure si tenen coses entre la gent. El què? Què vols dir? He menjat coses. Va. Maria. Adéu. Que vagi molt bé.